Benvinguts a la presentació dels resultats del que va ser una experiència que vam fer fa poc a la Diputació, que és una expedició de dades, es diu així. Després ens explicaran doncs, millor en què consisteix una expedició de dades que la vam fer orientada a canvi climàtic. Els contextos són diversos i una mica les persones que estem aquí, els convidats o jo mateix, els representem, no? Primer de tot, Diva Oberta, això que apareix en el logo de la Diputació. Què és Diva Oberta? Diva Oberta és el programa de govern obert de la Diputació de Barcelona, que té un doble objectiu. D'una banda, la implantació d'un govern obert a l'interior de la Diputació com a institució i, de l'altra banda, ajudar els nostres 311 municipis a desenvolupar cadascú el seu, evidentment, segons les seves característiques, molt marcades pel diferent tamany de municipi. On som en el desplegament de Diva Oberta? Doncs és un projecte que podríem dir que està un 90 o més del 90% ja desplegat. Falten un parell de programes que, a més, ara comentàvem, tenim ja força enllestits, que és el pressupost obert i la participació interna, i quan tinguem engegats aquests dos programes, Diva Oberta estarà, abans d'acabar el mandat, plenament desplegat. L'expedició de dades sobre canvi climàtic pren sentit dins de Diva Oberta. Òbviament, dins del govern obert, una de les parts importants són les dades obertes. Té el context, per tant, de les dades obertes, el context mediambiental, també aquí representat, i el context de l'organització i de la societat civil, també aquí representat per la Lourdes Muñoz, que ara ens parlaran tot seguit. Expedició de dades, ens explicaran exactament què és, en tot cas va molt en la línia de les polítiques d'innovació. Innovació és una paraula plenament emparentada amb govern obert. La innovació permanent de la governança forma part del cor del que és el govern obert i, per tant, plenament identificats amb experiències novedoses, amb experiències innovadores que ens portin a resultats concrets, com és aquesta expedició de dades en canvi climàtic. I una mica aquest és l'interès de tot plegat, no? Què és una expedició de dades? Per què sobre canvi climàtic? Quins resultats acaba tenint aquesta expedició de dades? Quins resultats concrets? Com s'apliquen? I això és el que ara els tres convidats doncs, tractaran d'anar-nos explicant. En primer lloc parlarà el Jorge Martínez de Morentín, que és el cap de l'Oficina Tècnica d'Internet de la Diputació. Endavant, Jorge. Gràcies, Carles. Aviam, haureu d'esperar encara una mica per saber què és una expedició, perquè jo intentaré donar resposta per què la Diputació organitza una expedició. Vale? I això ens hauríem de remuntar una mica, explicant amb quatre pinzellades com neix el projecte de dades obertes de la Diputació. Llavors ens remuntem a l'any 2014, que ja sabeu que el món de les dades obertes, la publicació de dades, lligada o no al concepte de transparència, govern obert, etc., com deia el Carles, doncs, bueno, comença a estar en boga de tothom i és una mica la cursa per tenir el portal de dades obertes amb recursos, datasets, en formats oberts i interoperables per tothom. Vale? Comencem amb un portal una mica de mínims, llavors comencem un treball ja més en sèrio de pensar un portal que fos d'interès, no només pels ciutadans, també pels ajuntaments. Ja sabeu que la Diputació ha el seu ADN, no? Doncs d'alguna manera té el suport als ajuntaments més petits i el portal de dades obertes justament era una de les mancances en aquell moment de la majoria d'ajuntaments. Pensem en funcionalitats disponibles per ajuntaments i estem un parell d'anys madurant bastant el projecte. Aquesta maduració ens porta a un altre portal diferent, reprogramat, amb més recursos per ajuntaments, per ciutadania, i a fer també el que veieu aquí, aquest logo petit, no? Una certificació de qualitat a Maenor. No ho fem per ser, que ho som i estem orgullosos de ser, la primera administració catalana en certificar-nos a Maenor per la UNE, aquesta 178-301, perdó, que dades ciutats intel·ligents i dades obertes, sinó més aviat perquè és la forma una mica de fer com un psicoanàlisi intern del nostre projecte que ens ajudi a veure on som forts, on som febles, si som febles perquè ja està bé com estem o hem de millorar, i això una mica és el que ens ajuda la UNE
i enhoren el seu treball de certificació, a procedimentar absolutament tot el que hem de fer, a documentar-lo i a reflexionar una mica de per què fem les coses d'aquella manera i si és la forma en què realment s'han de fer en el nostre context. Cada administració pot tenir un context diferent. Com us deia, llancem un projecte nou, bàsicament orientat a dos tipus de consumidors. Està bastant segmentat, el portal i l'ús. Llavors pensem, aviam, què necessita un consumidor tecnòleg, no? Un programador o un periodista de dades, un visualitzador. I aquí sí, oferim una API REST molt potent que permeti, per exemple, fer cerques per proximitat, fer filtres per calendari, sí? Perdona, filtres de tot tipus, ordenació, paginacions, que sigui molt fàcil construir una aplicació mòbil, una web, vale? En base a recursos que estiguem oferint pel nostre portal. I per altra banda, també oferim, doncs, pensant en un consumidor no tecnòleg, aquell que, per exemple, sigui còmode treballant amb dades en Excel, doncs possibilitats de visualitzar les dades en format de taula, una graella, o bé en calendari, en mapes, fent molt esforç també de geoposicionar totes les informacions geolocalitzables que tinguem, en donar formats de data correctes per poder construir després doncs, filtres, etc. en base a dades. I bàsicament són dos perfils que treballem. I també treballem molt el tema de la participació. Oferim molts elements de que la gent ens demani dades que no troben al nostre portal, formats nous, que puguin fer consultes, fins i tot informàtiques. Hem respost diverses dubtes de programadors que no sabien com fer crides correctes a l'API. Tenim, de fet, una aplicació mòbil d'exemple de com consumir les nostres dades, amb el codi publicat en obert, òbviament, en un git. I pensàvem que ja teníem una mica tot cobert, no? Tenim la banda de tecnòlegs, la banda de no tecnòlegs, tenim tota la part de participació molt oberta a tothom, ara ja l'èxit estava assegurat. Llavors, una mica, la conclusió és que vas veient com passa el temps, però a nivell d'analítica veiem que no es fa gaire ús dels recursos, tots els canals de participació que posem a l'abast es fa un ús bastant reduït i llavors ens ve una mica la pregunta de dir, què falta, no? Què falta perquè la gent pugui fer servir les nostres dades si és que no les troben perquè no hem donat prou publicitat, si és que no li agrada com estan mostrades, si és que no tenen interès i llavors busquem formes noves d'intentar arribar a aquella informació doncs, a la ciutadania, als tècnics, als universitaris, a tothom que pugui tenir interès en les dades que es publiquin, siguin de Diputació o no. I a partir d'aquí és on busquem d'alguna manera formats nous com seria l'expedició de dades. Una possibilitat que després ja veurem a l'hora d'avaluar les conclusions amb la Lourdes i la Míriam, doncs de dir, bueno, potser és que un usuari tecnòleg té molt facilitat d'accedir a la informació però no sap què fer amb ella. I un usuari no tecnòleg que sí que tindria, si sapigués com fer ús d'aquella informació, tindria recursos per fer interpretacions adequades, potser no li falten les eines. Doncs llavors busquem una fórmula, com seria l'expedició de dades, que crec que serà la Lourdes qui explicarà millor en què consisteix, d'ajuntar perfils diferents, uns tècnics amb coneixement més de negoci, en aquest cas de medi ambient, altres amb experiència en visualització o en buscar informació per la xarxa i veure si ells tots junts són capaços de produir alguna cosa amb més de contingut. Bàsicament, així és com neix l'expedició. A Diputació també el que ara estem treballant, i ja acabo, ja no em vull extendre, és bastant de dir, bueno, està molt bé tot el que oferim, però potser no és suficient. Llavors estem intentant integracions amb altres portals de dades obertes, i amb això sí que estem en contacte amb l'Administració Oberta de Catalunya, que proveeix la majoria de portals de transparència i dades obertes dels municipis de Catalunya. Sembla que vaig parlar amb ells, eren 920 sobre els 940 o una cosa així, i estem mirant com integrar-nos en el sentit que ells puguin oferir informació publicada al nostre portal i nosaltres també publicar informació a través d'integració amb la seva informació. Hem començat amb un dataset d'establiments, que hi ha un aplicatiu que és el GIA de la Diputació, que actualment s'està publicant, per exemple, en els portals de dades obertes de l'OOC, bueno, de l'OOC proveïts per l'OOC, que són dels ajuntaments. I en aquesta línia també doncs, intentarem treballar bastant en metacercadors d'informació, estem també mirant amb un tema de biodiversitat, el GBIF, i després estàvem també
veient una mica què fer amb una ponència, que no sé si heu pogut assistir, del patrimoni cultural al núvol, doncs bueno, veiem com podem aportar la nostra informació en aquests altres cercadors via LinkedIn Data o altres recursos que es puguin donar. I de moment acabo aquí, deixo pas a la Lourdes, que explicarà una mica... Ho expliques tu? No, fes. Rena va presentar-la. La Lourdes Muñoz, que és la codirectora d'Iniciativa Open Data Barcelona, que ens explicarà ara què és i que és una entitat col·laboradora amb la Diputació de Barcelona en diversos projectes de dades obertes. Si ens podem posar la... perfecte. La web de canvi climàtic. Bueno, primer, com ha dit el Carles Agustí, estem molt contents de poder estar aquí, de participar, d'haver format part d'aquest projecte i agrair sempre a la Diputació que des del primer dia ens ha donat suport perquè ara puguem explicar els projectes com aquest i haver anat crescut de zero en 2 anys. Aquesta és la web que vam construir quan conjuntament van decidir tirar endavant o la Diputació va confiar en nosaltres perquè els ajudéssim a fer una expedició de dades que es titula Els reptes del canvi climàtic. Per això diem dades pel canvi climàtic. Paro aquí a l'atenció perquè el principal problema quan hem publicat les dades, com molt bé deia el Jorge, és si no mostrem com utilitzar aquestes dades, difícilment la gent reutilitzarà dades perquè la gent en general no són data driven. En general no estem acostumats a utilitzar altres dades externes, ni tan sols a vegades les internes. I per tant, creiem, la nostra proposta és que la millor estratègia perquè les dades obertes es reutilitzin, diguéssim, que és la nostra raó d'existir. Nosaltres quan vam crear Iniciativa Barcelona Open Data, com una entitat de la societat civil, donem per fet i animem a les administracions a que publiquin i els demanem que publiquin més i millor i de manera ordenada, però la nostra missió és aconseguir que social o econòmicament es reutilitzin aquestes dades. Fer l'altra pota, ajudar a divulgar, ajudar a explicar exemples. I ens hem adonat que si parlem de dades, difícilment tenim atracció. En canvi, si convoquem a la gent de dades per canvi climàtic o altres esdeveniments que hem fet com la hackathon de dades per dones. Per tant, quan hi ha un repte, un objectiu per a utilitzar les dades, és la millor manera d'explicar com s'utilitzen les dades. Dintre d'aquesta estratègia organitzem esdeveniments innovadors basats en dades obertes i per tant una barreja de metodologies, de continguts i de dades obertes per aconseguir objectius. Això és una expedició de dades. Un dels exemples són les expedicions de dades. I ara em direu, i què és una expedició de dades? Bueno, molt en resum, però amb molta feina prèvia i amb molta feina posterior, vol dir barrejar gent que sigui capaç d'explorar, endevinar, trobar noves dades, noves perspectives i noves visions a una problemàtica. En aquest cas, que és molt més fàcil si baixem a un cas concret, canvi climàtic. Nosaltres que hem treballat, o treballàvem, tant amb la gent d'Open Data de la Diputació de Barcelona com la gent de canvi climàtic. En aquest cas, quin era l'objectiu? Que el departament que treballa el tema de canvi climàtic ajudem a tenir noves dades, a millorar, a pensar, a pensar. Tenim un repte molt difícil, volem tenir noves perspectives i noves dades. I a partir d'aquí treballem amb ells. Quins són els objectius, quin és el pla de la Diputació, la gent, diguéssim, que ens encarga, com en aquest cas la Diputació, els demanem que en un document breu, per algun tercer que no sap de què va això, digui quins són els objectius, quines dades tenim, quines són les dades tradicionals o habituals que ja utilitzem en el departament per analitzar aquesta problemàtica. I aquest és el punt de partida. Se suposa que hi ha un pla, que en aquest cas hi ha, uns objectius i unes dades que utilitzem per valorar com està aquesta situació. Per quan cada any la Diputació, cada 4 anys, fa un nou pla, què farà?
I aquí volem afegir innovació i valor. A partir d'aquí el que fem és convocar i intentar barrejar tres perfils de persones diferents amb coneixements diferents. Aquesta seria la part d'innovació d'una expedició de dades. Normalment no es barregen perfils tan diferents en treballar plegats amb un objectiu. I en aquest cas, què van barrejar? Gent experta en canvi climàtic i que treballés amb dades de canvi climàtic, doncs la gent que utilitza les dades, que les busca, que les manega, pot ser persones de la universitat que treballin aquests temes, d'una entitat, però que compleixin dos objectius. Treballen el canvi climàtic, els seus reptes, i treballen amb dades. Això normalment ho proporciona qui lidera el tema. En aquest cas, qui millor que l'àrea de la Diputació de Barcelona de canvi que treballa aquests temes per trobar aquestes persones, no nosaltres. Nosaltres no som experts en la matèria. Nosaltres què hi afegim o què busquem? Quins són els altres dos perfils? Persones, daters, que diem, gent habituada a buscar portal d'open data, a baixar-se dades, a netejar dades, a barrejar dades, habitualment, tequis de la matèria, gent tecnològica. I la tercera pota seria gent experta en visualització de dades, o periodistes de dades, o visualitzadors de dades, perquè volem generar unes dinàmiques durant 6 hores. El que es fa és s'acota un problema, s'explica uns objectius, s'organitza la gent per grups, obliguem a barrejar-se la gent i, per tant, creem equips que al principi del dia ni es coneixien ni havien treballat junts mai, que això té un repte però també té aportar noves mirades, i van generant unes dinàmiques a partir d'un objectiu més concret. Després cada grup no treballa el canvi climàtic, pues un treballarà l'aigua i l'altre climàtic, un altre el turisme i el canvi climàtic, un altre la sobrepoblació. Cada grup ha d'escollir un dels objectius i dels reptes, i es van generant una dinàmica en què van trobant dades, netejant-les, visualitzant-les. Els dateros o els visualitzadors no tenen per què saber de canvi climàtic, però la persona experta de grup pot dir, bueno, és que això no és rellevant perquè ja ho diu aquesta altra dada. Aquesta barreja de persones van durant tot el dia treballant i arribant a les conclusions. I qui obtenim de tot això? Al final obtenim algunes variables de dades creuades, identifiquem nous datasets, noves conjunts de dades que no teníem, identifiquem dades que igual sí que tenim i no estan publicades en Open Data, d'aquesta barreja de gent de diferents departaments, dient, goita, igual aquesta dada dels arbres de la província que no hem publicat i això ens portaria valor afegit, doncs igual intentem que aquest dataset es publiqui en Open Data i el tinguem nosaltres o puguin tenir tercers per afegir coneixement al canvi climàtic. I per tant, noves dades, dades requerides, dades que altres publiquen i nosaltres dos que poden servir d'inspiració, i coneixement i conclusions i visualitzacions. I tot això després s'ordena en un informe i se l'entrega a l'equip, en aquest cas, que ara continuarà parlant de canvi climàtic, perquè elles són la gent experta que ha de transformar totes aquestes dades en millorar, en intentar aplicar les polítiques públiques o continuar, en aquest cas, un camí. Segurament serà continuar una feina per publicar les dades, continuar una feina per obtenir noves dades, i per tant, aquesta és una expedició de dades molt oberta. Hi ha altres, que ara no entraré, que són molt més tancades. Hem de fer un índex determinat i més tancat, i per tant, amb un acompanyament anterior i posterior més llarg, podem acabar donant més dades. I altres és obrir nous horitzons, com aquí. I aquesta és la qüestió final, perquè tot això ho fem perquè també les dades obertes que publiquem en el futur sapiguem que tenen una utilitat. I per què? Perquè originalment els equips d'Open Data són els innovadors dels equips, són els tequis, són els TICs, però han publicat el que tenien, el que els sistemes d'informació interna
tenien de manera automatitzada o han tingut que automatitzar per crear el primer portal de dades obertes, que ja és una feinada. Crear un portal d'open data, convèncer tots els equips de totes les àrees que les seves dades seran públiques. Per on comencem? Pels més fàcils, pels que tenim ordenats. A vegades aquests, és veritat que no són sempre els més reutilitzables. Si fem accions on per temes identifiquem necessitats, segurament les següents dades obertes que publicarem, farem un esforç i gastarem un diner públic, sabem que ja l'utilitzarem amb una utilitat, en aquest cas, d'una millor política pública. I per tant, nosaltres d'aquests experiments innovadors li parlem de generar el cicle de la innovació, de fer exemples, acabant fer exemples d'utilització de dades que serveixin de models a altres. D'acord? I per tant, aquest seria en resum la nostra contribució a aquest projecte d'haver idear aquest mètode, acompanyar el departament i intentar generar aquesta dinàmica i aquest rigor, intentar posar en les dades obertes per aportar millors solucions als reptes, en aquest cas, de la política pública. Gràcies. Sí, i ara la tercera pota, que ha anat sortint mencionada diverses vegades, representada per la Míriam Romero, que és tècnica de l'Oficina de Canvi Climàtic i Sostenibilitat de la Diputació. Míriam. Hola, bona tarda a tothom. Se m'escolta bé? Sí, molt bé. Doncs, tal com ho comentaven, seria la tercera pota, la pota, diguéssim, de medi ambient. No? Primer faré una petita presentació, una mica antecedents, és a dir, què és el que fem nosaltres fins ara i el moment que apareix aquest projecte innovador, no? Que seria l'expedició de dades. Aleshores, des de l'oficina, des de la Gerència de Serveis de Medi Ambient, en concret l'Oficina Tècnica de Canvi Climàtic i Sostenibilitat, som coordinadors d'una iniciativa europea, que és el Pacte Europeu d'Alcaldes i Alcaldesses pel Clima i l'Energia. I ara, fa justament aquest any, 2018, fa 10 anys que estem donant suport als municipis per dur a terme les seves accions i els seus plans per diferents objectius. Són tres, principalment, els teniu aquí a la pantalla. El primer tindria relació amb reduir les emissions de CO2 en un 40% al 2030. Un segon objectiu molt important és augmentar la resiliència. Això vol dir ser augmentar la capacitat d'adaptació del municipi davant els impactes que s'esperen del canvi climàtic. I una tercera vessant o un tercer objectiu molt rellevant i cada vegada més és el tema d'equitat energètica, de tenir una energia assequible, segura i poder disposar independentment de la meva situació social, econòmica. Clar, arribar a aquests objectius, què representa per nosaltres a l'oficina? Representa agafar dades de 311 municipis i anar, per assolir l'objectiu de reduir emissions, anar agafant dades de consums de gas natural, d'electricitat, de gasoil C, dels vehicles, de diferents sectors del municipi, de transport. Això ho dic perquè ens fem una idea de la magnitud de dades que anem treballant i recopilant. Aquestes dades de consums energètics moltes vegades les trobem a escala provincial, però no a escala local, amb la qual cosa hem de fer doncs, tractament de dades, càlculs, estimacions i tota una feina que hi ha al darrere per donar aquest suport als municipis de reduir les emissions. I d'altra banda, pel que fa sobretot al canvi climàtic, el mateix. Agafem dades de tots els municipis, estiguin adherits o no al pacte, i intentem esbrinar quin és el grau de vulnerabilitat davant els impactes del canvi climàtic. És a dir, per fer això, agafem dades. Ara mateix tenim com unes 200 i pico dades que és per calcular el grau de vulnerabilitat. Si, per exemple, jo estic en un municipi costaner, sóc més vulnerable a la pujada del nivell del mar. No? És un exemple molt concret, però per poder calcular això. Aleshores, per poder calcular i poder donar suport amb això, elaborem diferents eines. Principalment destaco dos, que són les eines que vam facilitar a la gent que va... Ai, no va el ratolí? No va. Ah, sí, va? Perdó. Crec que va, que no va. Bueno, han de fer... La caixa d'eines. Vull anar a la caixa d'eines. A veure si... Sí?
qui... I vull anar a eines de publicacions. A veure si des de... Aquí. Vale. Bueno, perquè ens fem una idea. Ara destacarem dues de les eines que fem servir per donar suport amb tots aquests càlculs de vulnerabilitat del municipi, però les que vam fer servir per l'expedició de dades i vam facilitar als participants abans de l'expedició són dues. Una és l'avaluació simplificada dels impactes davant del canvi climàtic, que es diu ASBIC, que està per aquí. No l'obriré perquè si no... Vale, perquè veieu. I després hi ha el CONAC, que li diem, que és el cost acumulat de no actuar. Això què vol dir? Si jo soc un municipi i no faig cap acció davant els riscos que tinc dels impactes del canvi climàtic, potser quan hi hagi passat, per exemple, una inundació, si no he fet una acció de prevenció, el cost que tingui posterior serà molt més elevat que si hagués fet una acció preventiva. D'acord? Aleshores, d'alguna manera, totes aquestes dades, no sé si va ser el 2006 o 2008, va començar la col·laboració entre Dades Obertes i la Gerència de Serveis de Medi Ambient i es van començar a facilitar aquestes dades a Dades Obertes, es van començar a publicar. És a dir, hi ha moltes dades d'aquestes, llistes dels consums d'emissions, llistes d'accions de mitigació, d'adaptació, que estan a Dades Obertes, les podeu consultar, són públiques i pot entrar tothom. Vale? Ara no entraré perquè és una mica... I a partir d'aquí, de veure des de Dades Obertes que teníem tanta quantitat de dades, va sorgir la idea, la proposta de fer doncs, una expedició de dades pel canvi climàtic. Aleshores, quan això va arribar a les nostres mans, va ser com una mica sorpresa, una mica no, per nosaltres també, innovador, però a la vegada molt engrescador. Sí? Aleshores, la nostra tasca des del Servei de Medi Ambient, per participar dades a l'expedició, eren diferents tasques, no? Sobretot d'una banda buscar gent experta en canvi climàtic i convidar-la perquè participés com a experts climàtics i de l'altra definir quins eren els objectius que nosaltres volíem obtenir o necessitats que teníem per continuar avaluant la vulnerabilitat davant del canvi climàtic. Aleshores, doncs, vam convidar diferents altres diputacions, sí, gent que col·laborem normalment, que són experts també en canvi climàtic, i després vam definir que volíem treballar o que les nostres necessitats eren bàsicament, diré tres, però eren així com dos. Una seria incorporar més dades socials, més dades socioeconòmiques a l'eina de l'ASBIC, perquè fins ara aquests 200 i pico paràmetres ja hi ha dades incloses de nivell socioeconòmic d'atur, de nivell de grau d'estudis de cada municipi. Però des de la nostra vessant, que és sobretot ambiental, potser vam pensar se'ns escapen coses o hi ha fonts de dades o hi ha càlculs que no coneixem, que no sabem per desconeixença. Aleshores, un dels objectius que vam dir a l'expedició que volíem nosaltres des de Medi Ambient era treballar aspectes socials, sobretot relacionats amb dos vessants. La primera, la salut, buscar noves fonts de dades, saber de quina forma es podien fer correlacions entre el canvi climàtic i com afecta la salut. I després, en tema de pobresa energètica, que es diu, a nosaltres ens agrada més equitat energètica. Sí? Que seria quina relació hi ha entre el grau, la meva disponibilitat econòmica, diguéssim, i els impactes que rebo del canvi climàtic. Això d'una banda. I de l'altra, un dels altres objectius que volíem assolir era millorar o adquirir noves fonts de dades també i veure quins càlculs podíem fer per millorar l'eina del cost de no actuar. Hi ha molt poques dades actualment, hi ha molts pocs estudis que en parlin i les dades que tenim fins ara són molt macro, dades macroeconòmiques, dades d'escala molt gran. I doncs volíem veure també que aquest fos un dels objectius. I així va ser, vam estar el dia 17 d'octubre, va ser una jornada d'unes 7 hores. Aleshores es van definir quatre reptes, no? El que deia abans la Lourdes, quatre reptes dels quatre equips. Dos van treballar amb el tema de salut, van agafar totes les dades que nosaltres teníem, disposaven, ells van tenir ja anteriorment, van poder entrar, aquestes dades estaven penjades online i van poder anar a mirar, a xafardejar una miqueta que hi havia. I a partir del que hi havia més coneixements de diferents persones, de diferents àmbits, doncs van treballar d'una banda la relació entre el canvi climàtic i la diagnosi mèdica
i de l'altra, la salut relacionada amb els els cops de calor tenen relació directa amb el canvi climàtic. Per això van agafar doncs dades de temperatura que tenim enregistrades, sí? Van anar visitant diferents també fonts de dades de CAPs o de centres mèdics. I després els dos altres grups, un va treballar el tema de justícia, equitat energètica, la pobresa energètica, si hi havia relació entre les meves condicions econòmiques i el meu grau de vulnerabilitat davant dels impactes de canvi climàtic, sobretot de calor. I l'altre grup va treballar el tema turisme relacionat amb pèrdues econòmiques. És a dir, quines pèrdues econòmiques s'esperen en relació amb el turisme davant els impactes del canvi climàtic. Aleshores, realment el temps que vam tenir va ser just per poder arribar a assolir doncs, moltes conclusions així, però van ser molt interessants. A més, el que es van fer amb les dades que es van anar trobant va ser també visibilitzar-les. És a dir, per exemple, amb cops de calor, si hi ha relació amb la salut i cops de calor, amb cop de calor i canvi climàtic, perdó, es va arribar a la conclusió que no es podia realment fins ara demostrar que realment hi hagués aquesta relació. Ja veurem després, no? Amb tota aquesta informació recopilada, que ens anirà molt bé després per nosaltres, poder continuar treballant amb aquesta línia i veure si això és així o trobem alguna, no sé, alguna altra dada que digui el contrari. Però sí que van anar sorgint, a més cada grup van aguardant la traçabilitat de les fonts de dades, van aguardant tot el que van anar trobant i a partir d'aquí segurament doncs, nosaltres podem continuar treballant. Aleshores, a mode de conclusió, crec que hi ha dos conclusions, diguéssim. Una que seria el que va passar allà a l'expedició aquell dia només, que va ser aquell dia puntual de 6 hores, en el que també vam veure doncs, que a vegades és difícil trobar dades, també per nosaltres, perquè no existeixen, o estan en formats que nosaltres, per nosaltres és molt difícil treballar, a vegades són dades en formats PDF o així, que nosaltres tampoc, moltes vegades tampoc estan obertes, no són dades obertes, sinó que s'han de fer sol·licituds, amb la qual cosa dificulta encara més el poder agafar dades, treballar-les, calcular-les. Moltes vegades també trobem que són danys que no són actuals, sí? I tots aquests obstacles també són els que vam trobar allà. I d'altra banda també, aquí tenia un exemple que va sorgir, el que passa que no puc carregar el que va sorgir aquell dia a l'expedició, però perquè ens fem una idea, un dels grups, el d'equitat energètica, en aquelles 6 hores va ser capaç, amb les dades que tenien i amb dades que van anar cercant, fer un mapa molt semblant a aquest. En aquell cas, el mapa visibilitzava la relació entre la meva condició social, diguéssim, i els impactes de canvi climàtic, sí? Per temes de pobresa energètica. En aquest cas és, crec que d'inundacions o de... Però, bueno, simplement perquè veieu l'exemple que realment allà també vam tenir mapes d'aquest tipus. I d'altra banda, l'altra conclusió és, bueno, doncs que crec que és un esdeveniment, sí, que enforteix encara més la relació entre medi ambient, dades obertes, es poden crear des de nosaltres, com a mínim per mi, va ser, ostres, és un món, no?, que és molt, molt potent, realment, de poder aprofitar per nosaltres també la nostra tasca del dia a dia, aquestes dades obertes que s'actualitzen soles, que no cal estar picant allà, no? Sí, sí, aleshores penso que pot ser una gran oportunitat doncs, per enfortir aquesta relació entre departaments. I per part meva... Gràcies, Míriam. Ara tindríem un espai per si hi ha alguna pregunta per part del públic, per algun dels ponents. Algú té alguna qüestió, dubte del que s'ha dit? Jo llançaré una, que és una mica ho heu respost tots, sobretot tu, Míriam, a la part final, i aquesta part molt final que ja és la satisfacció una mica de tots, no?, el que has expressat. Però la pregunta és, i ara què? No? I ara què en els diversos sentits que representeu? No? I ara què amb dades obertes? Doncs si l'experiència us ha satisfet, hi haurà noves experiències en aquest sentit, com heu vist, què us aporta? No?
I ara que Iniciativa Open Data, crec que heu fet alguna altra experiència d'expedició de dades, com una sobre dones, o que ens pots explicar, o no sé si seguireu per aquí, és realment una experiència innovadora de treballar l'obertura de dades, aquest tipus d'expedició, no sé si aquesta experiència ha servit doncs, per fer-ne més o teniu programats altres tipus d'experiències innovadores d'obertura de dades, i ara què, no? Canvi climàtic, medi ambient, ho has explicat bastant ja, però bueno, les dades que veu treure, si hi ha alguna línia de treball que us ha obert, que tirareu endavant o us inspira a fer alguna cosa més. No sé, des d'aquí mateix podeu respondre. Bueno, jo crec que el que ha quedat constància bastant és la necessitat de tenir més dades, no, de les que estan publicades, que sigui, no ha de ser un procés d'investigació intensa el poder aconseguir informació que sigui d'interès per la teva feina o per el teu interès. I llavors, clar, nosaltres com a administració et diria, doncs hem de fer una reflexió i avançar en la cultura interna de que tothom que tingui dades aprofitables, que cregui que són d'interès o que sigui una mica imaginatiu, i fer l'esforç de publicar-lo, perquè encara hi ha molts bancs d'informació que continuen tancats a la Diputació i a qualsevol altra administració pública. I des d'aquí et diria també a Lourdes i a qualsevol que tingui més accés directe a la societat, no? Doncs animar-los a participar en els canals de sol·licitud d'informació, que no siguin tan curosos a l'hora de demanar dades, perquè al final és un dret i són dades que s'han construït amb els diners de tothom. Per tant, Bueno, de fet, jo anava a respondre a la pregunta, però nosaltres quan fem qualsevol expedició no treballem només amb les dades de la pròpia administració, treballem amb altres. Per tant, en altres experiències que ara anomenaré que estem tenim, treballem amb les dades de la Generalitat, de l'Estat, de la Diputació, de totes les fonts, perquè aquestes... Nosaltres sí que continuem fent expedicions. Ara estem justament en la fase final d'una expedició de dades que estem fent per l'Ajuntament de Barcelona per generar un índex de pobresa i precarietat a les dones. En aquest cas, com és molt més focalitzat el resultat que volen, aquí era més explorar dades i allà és molt focalitzat, hem fet molt més un treball abans i un després, un Delphi en xarxa, una sèrie de qüestions perquè surti un índex. D'allà no han de sortir dades, han de sortir amb totes les dades que trobem muntarem un índex concret per visibilitzar la precarietat de les dones. I per tant, és un projecte diferent. O amb l'Ajuntament del Prat, amb una expedició de dades i també amb una acció conjunta més de consultoria, ells han organitzat un projecte, un pla per millorar l'ocupació del municipi i amb tots els actors, no només amb la gent municipal, amb la gent de promoció econòmica, amb les empreses, amb els sindicats, amb diferents actors, mostrarem l'expedició perquè s'obriran dades del propi ajuntament, que està molt incipient aquest municipi no obrir dades, però les obrirà per aquesta utilitat, i les empreses també estan disposades a aportar dades per poder tots junts seguir en temps real amb aquestes dades que decidim com evoluciona. En comptes de fer un informe al cap de 4 anys de com ha resultat aquest pla que té X projectes, allà entre tots posarem dades o posaran o decidiran entre tots quines dades, doncs igual 10 empreses o 5, les seves contractacions, les seves baixes, les dones que han contractat, l'Ajuntament publicarà una informació, trobarem dades de la Generalitat, de la Diputació de Barcelona i seguiran en temps real com va evolucionar el projecte per millorar el projecte. Per tant, en aquest cas, les dades retornen a govern obert, les dades serveixen per d'una manera més col·laborativa poder retornar, poder millorar la política pública entre tothom. I per tant, no són... És que a vegades els veiem la participació, les dades i el del govern obert i la transparència com a espais diferents que ho són, però les dades en aquest cas jo crec que són suport, eina per tots ells, per millorar al final la política. I per tant, per nosaltres ha estat una experiència molt enriquidora, molta feina hem posat, ho sabeu tots, perquè hem posat una il·lusió i unes ganes de fer alguna cosa nou i ha sigut també barrejar-nos gent de departaments diferents, d'una entitat, però que tots anaven a la una a innovar i també una empenta per seguir a fer nous projectes d'aquest tipus, no? Perquè al final lo important és que veiem que sí que les dades poden accelerar la innovació
i sé que fer les coses diferents ens pot ajudar a millorar els reptes públics i les administracions públiques i la seva credibilitat. Hola. Doncs responent la teva pregunta, una cosa que volia també, no sé si abans ho he dit o ha quedat prou clar, és que totes aquestes dades que treballem s'emmarquen, no?, en unes directrius europees que sol·liciten uns objectius i que treballem en aquesta direcció. I en aquesta direcció, un dels objectius que va prenent força cada vegada més des d'Europa i que va baixant fins a nosaltres seria el tema que parlava abans d'equitat energètica. Doncs en aquest sentit, responent al que amb l'expedició de dades, sí que es va treballar en concret sobre aquest tema i tenim ara una quantitat de fons de dades que hem d'encara treballar i veure què podem treure, però no les teníem registrades fins ara, diguéssim. Vull dir que segur que podem obtenir nous resultats i estem començant a pensar en una eina concreta, específica, que calculi el grau de, diguem, pobresa energètica, sí? O grau de vulnerabilitat de la gent, no?, que no pot assumir el cost de l'energia. Vull dir que, i segur, de ben segur, que aquestes dades que vam treballar. I una altra cosa que em va agradar molt de l'experiència, des de la meva perspectiva ambiental més, no?, va ser poder compartir-ho amb diferents persones de diferents àmbits, que també es van plantejar preguntes que potser nosaltres no ens plantejaríem. No? I això també et dona de pensar, de dir, ostres, una mirada diferent que també segur incorporem amb aquesta eina que desenvolupem o a partir de la nostra tasca. Molt bé, gràcies. Hi ha alguna pregunta del públic, algun dubte? Doncs ho deixaríem aquí, si ningú té res, amb una conclusió que és obriu dades i un aplaudiment pels ponents. Moltes gràcies.